m'agrada perquè t'ajuda a tocar tots junts i aprendre més coses noves. A part de que aprens molt, fas més amics dels que ja tens. Perquè toques tu i escuchas la melodia molt bonita, tot junto, i no sé, me gusta tocar amb la gente. Pues ver de guardamentos junts sona molt bé i això és el que m'agrada.